Tot principi té un final i el més enllà de la cançó s'acaba. S'acaba aquesta primera temporada de 10 capítols. Així que comencem. Què tal? Com esteu? Avui estic completament sol. En primer lloc volia donar les gràcies a totes les persones que han seguit aquest projecte. Moltes gràcies pel suport, pels ànims i sobretot per fer-me feedback d'allò que us ha agradat més, de coses a millorar i per seguir els capítols sencers, que alguns eren molt llargs, així que ho agraeixo molt. La veritat que és un projecte que porta molt temps coent-se. El primer pilot va sortir al 2025, la Setmana Santa del 2025, i al novembre em van confirmar que aquest projecte formaria part de les beques Propulsió. I la veritat que jo estic molt agraït d'haver format part de tot aquest projecte de les beques. També una oportunitat claríssima per la cultura, per la música, per tenir un espai en el món digital en català, i la veritat que estic 100% agraït. I res, a partir de novembre ja vam començar a fer tot el treball de camp fins a arribar avui, a juliol, i a sortir 10 capítols. M'agradaria fer un repàs i començar per cada un dels capítols, però abans crec que haig d'agrair 100% en Jofre Vall, que ha sigut la persona que m'ha acompanyat en la majoria d'aquests capítols i ha sigut la persona que ha gravat. I jo, que em dedico a l'audiovisual i estic molt acostumat a gravar, és molt bonic trobar algú amb qui empatitzes, amb qui és molt fàcil treballar i amb qui tens confiança plena de que el projecte sortirà bé i que hi haurà un molt bon resultat audiovisual. Així que gràcies, Jofre. Crec que també és divertit explicar com el Jofre i jo ens vam conèixer, perquè ens vam conèixer treballant al sistema d'emergències mèdiques. Un camp molt diferent al que estic jo ara, treballant plenament al món audiovisual. En aquell moment jo treballava a l'àrea de comunicació i en un dels rodatges que vaig fer, que vaig anar a la Catalunya Central, vaig conèixer el Jofre, que ell en aquell moment era tècnic d'allà, i ara també el seu paper, després de 4 anys, ha canviat, fent altres tasques dins del SEM i fins i tot traient-se el grau d'infermeria, així que enhorabona, Jofre. Per començar, m'agradaria començar amb el primer capítol, que va ser el de Maricel. Maricel neix d'un primer pilot que ja vaig fer el 2025. L'himne dels pirates s'ha convertit en part de la nostra identitat. I per què ha plorat? En un himne. Però això va més enllà de la Va ser cançó. gravat amb el David Aparicio. Gràcies, t'estimo molt, David. Merci per acompanyar-me en el projecte del pilot que va donar el resultat a que aquest projecte sortís a la llum. David, què tal? Xavi. Moltes gràcies. Un plaer tenir-te aquí avui. Un plaer estar amb tu, la veritat. Crec que no és just que jo et presenti, crec que és just que et presentis tu. Em sembla molt fort que hàgim pogut parlar amb Ana Rosa Sisquella i amb el Albert Guinovar, creadors de Maricel, que crec que ha sigut un abans i un després de la història de Catalunya, i poder-los entrevistar, poder estar amb ells, que fossin super amables amb nosaltres, crec que diu molt d'ells i de com han estat durant molts i molts anys al capdavant dels musicals catalans. També hi ha moltes coses que no he acabat explicant en el projecte perquè potser es desvinculava de tema, però he pres moltíssimes coses, tant de la història, de la cultura, com de música, vinculada a les cançons que hem anat treballant. Aleshores, en el primer capítol, parlem d'Àngel Guimerà, un autor importantíssim de la literatura catalana i sobretot del teatre català. I en aquest cas em sembla molt interessant la vida d'Àngel Guimerà, que se n'ha parlat poc. Àngel Guimerà es troba enterrat al cementiri de Montjuïc juntament amb una altra persona, amb un home amb qui es van cedir uns certs vots, així que us ho expliquem a peu de carrer. Àngel Guimerà va tenir nòvio? Això no ho sabem del cert, però el que sí que sabem és que el 14 de febrer de 1910 es va atorgar poders mutus amb el seu amic íntim Pere Aldebert. Pere Aldebert, periodista i polític, i Àngel Guimerà, dramaturg i també polític, van viure aquí, al carrer Petritxol, número 4, fins al dia de les seves respectives morts. Guimerà el 24 i Aldebert el 1932. I els dos descansen a la mateixa tomba al cementiri de Montjuïc. I vosaltres, què en penseu? El segon capítol que vam fer va ser amb Roger Capdevila. La veritat que em va fer moltíssima il·lusió poder entrar a casa seva, que m'obrís les portes l'Helena, una de les seves filles reals i que també a la ficció ha donat nom, no, a aquestes 3 bessones. És vestit de bessona. Exactament. Era important vestir-me així per estar amb tu, la mare de les 3 bessones. Molt bé. Roger Capdevila, com estàs? Molt bé, estic molt contenta d'estar amb tu. I una de les curiositats que em va fer més gràcia és que té un diari, però el seu diari no està fet només per text. Està fet amb dibuixos, i narra el seu dia a dia amb petits sketches. Sobretot, normalment és un dibuix per representar el dia o 2, i feia molt poquet que les Camputades havien anat a entrevistar a la Roser Capdevila
i va fer un dibuix de les 3 noies entrevistant-la a ella, i també va fer un dibuix que em va fer molta gràcia, que era tot l'equip tècnic, que es veu que eren com unes 8 o 10 persones totes vestides de negre perquè no rebotés la llum, que estaven allà a casa seva pendents de les necessitats de les camputades i sobretot per gravar el podcast que van fer amb elles. I una cosa que no vaig dir de la Roser Capdevila que em sembla molt curiós és com va néixer el projecte de les Tres Bessones. Òbviament van existir de veritat, són reals, són les filles de Roser Capdevila, així que us ho expliquem. Carrer Balmes o carrer de les Tres Bessones? Les Tres Bessones van existir de veritat i són les filles de Roser Capdevila, una dibuixant. Roser Capdevila baixava amb la seva moto pel carrer Balmes i allà va coincidir amb Mercè Company en un semàfor. Mercè li va dir a la Roser: quan faràs una història parlant de les Tres Bessones? I així és com va néixer el primer conte de les Tres Bessones. I vosaltres creieu que s'ha de canviar el nom d'aquest carrer pel nom de les Tres Bessones? El tercer capítol va estar dedicat a la música urbana i en el meu radar s'hi trobava en Marcos amb K, que pel desembre el vaig escoltar en directes cantant Chimichanga i la cançó l'havia escoltat, la cançó m'havia agradat, el directe va estar molt bé i al cap de poc va sortir el Festuc, que el van interpretar també a Eufòria. I va ser com: Xavi, crec que has de parlar amb ell. I la veritat que agraeixo molt la seva entrevista. Va ser una entrevista molt de tu a tu. És una persona que ha lluitat i lluita cada dia per ser artista. Porta molts anys, en veritat, dels escenaris i amb aquestes dues cançons és com ha arribat a fronteres noves, sobretot a les ràdios. Oh, els pistatxos diu Festuc. Què? Festuc. Com dius? Festuc. Què? Festuc. Jo estava de Festuc. Que toqui, Festuc. Que toqui, Festuc. Que toqui, Festuc. Que toqui, Festuc. I va funcionar moltíssim. Fins i tot molta gent encara es pensa que jo sóc una de les persones que canta a la cançó del Festuc. Així que, Marcos, molt orgullós de tu i de tot el que estàs aconseguint i molt content també de com va arribar l'entrevista. El quart capítol va ser al mes d'abril i jo volia dedicar un espai a les cançons vinculades a la primavera i a Sant Jordi. En el meu inici, pensant en Sant Jordi, vaig pensar clarament en Charango i en Amagada Primavera, una cançó que sona constantment cada vegada que arriba el 23 d'abril, i just fa un any també va sonar aquella cançó tan coneguda que es diu Et prometo, que ara just han fet la segona part, que és una part molt trista perquè és quan ja la relació s'acaba. I buscant em vaig trobar amb l'Ernest Prana, que al desembre havia fet la cançó d'Et prometo, una versió. Jo ja el coneixia, sabia qui era, havia seguit també l'anterior grup que tenia, i vaig contactar amb ell i vam decidir fer aquesta col·laboració. I tenia molt interès en que també cantéssim en el vídeo, perquè la meva intenció era fer una versió que es publiqués dins el dia de Sant Jordi. I vam fer aquesta cançó tan bonica que l'Ernest Prana va dedicar a la seva actual dona, i vaig comptar també amb la veu de Mònica Campillo, una gran amiga meva, una gran artista, que a més està preparant un espectacle que caldrà veure. Que jo vull fer-me gran al teu costat. Jo vull fer-me gran al teu costat. I en el cinquè lloc ja va arribar un capítol bastant diferent que em feia moltíssima il·lusió. Era el capítol parlant amb gent de Polònia. Crec que Polònia és un programa que ha arribat molt lluny, que és un programa que porta molts anys d'història, porta ja 20 anys, i és el programa polític per excel·lència aquí a Catalunya. És a dir, tota la informació política passa pel Polònia. I donar espai i visibilitat a un projecte com aquest, i sobretot enfocant el paper que tenen els creadors musicals del Polònia, era importantíssim. El setè ja va ser una cosa que tenia molt pendent, que era poder fer alguna cosa amb en Julen. En Julen estava preparant el seu concert i espectacle a la Golems, que la veritat em va encantar. Crec que penjaré un clip aquí. Ostres, arribo a veure l'espectacle primer i després fem el vídeo, és que li faig 1000 preguntes perquè crec que és un espectacle molt ben fet, que s'ha de moure i que vaig gaudir molt i vaig flipar moltíssim amb totes les interpretacions que hi havia a dalt de l'escenari, perquè a part d'ell també s'hi troben altres components, altres persones que a part de tocar instruments també cantaven, feien segones veus, interpretaven i va ser una passada. En entrar amb Diana Moore, jo a la Mireia Morena, que és Diana Moore, va ser molt interessant
fer l'entrevista amb ella perquè jo l'havia conegut a través d'un Refugi al Sol, que és un espectacle musical que fa amb la seva companyia Gemini, i és un musical espectacular que les cançons les havia fet ella. M'agradava molt des d'on composava i em vaig interessar molt arran d'això per la seva carrera musical en solitari. El 8è capítol va ser dedicat al Barça i és fort com en 10 minuts vaig poder explicar la història de 125 anys d'un club que, ja ho diu el propi nom, és més que un club. No només pel que fa a l'esport, sinó perquè crec que va molt lligat a la cultura, a la llengua, a la història. I crec que s'ha de recordar més tots els factors històrics que ha viscut el Barça. I crec que és important remarcar que, òbviament, el Barça és un club internacional, però que si la història del Barça no estigués feta en català, és que no seria el Barça. O sigui, podria ser un bon equip, però és que no seria el Barça. I això és una cosa que crec que ens ha de quedar clara. Un club de la ciutat de Barcelona que ha viscut 2 dictadures, que va ser prohibit durant 6 mesos per xiular a l'himne d'Espanya, que, tot i la dictadura, va escriure 2 himnes en llengua catalana. Jo crec que això diu molt del tarannà d'aquest club i de tota l'afició que hi forma part. Així que aquí us porto petits detalls de la història del Barça. Saps per què a Canaletes se celebren les victòries del Barça? Des de 1878 i fins al 1951, aquí s'hi va instal·lar un quiosc modernista. A principis de segle no hi havia ni internet, ni televisió, ni ràdio generalitzada. Aleshores, els aficionats es reunien aquí per saber els resultats. Molts periodistes esportius es reunien aquí i en unes pissarres hi ficaven els resultats, sobretot quan el Barça hi jugava fora. El quiosc i els voltants es van convertir en un punt de reunió pels aficionats. En concret, el Cafè Baviera, situat al nord de les Rambles, era un punt de trobada entre futbolistes i aficionats. Amb els anys va arribar la ràdio, la televisió i internet, però la celebració se segueix fent al mateix lloc, a Canaletes. I vosaltres voleu que es recuperi el quiosc mític modernista? I ja per últim, doncs, vaig poder parlar amb en Jan Rajola. Va ser una persona que es va despullar plenament davant de càmeres sobre el que pensava de la indústria, també dels seus 3 anys de carrera. Crec que també està bé donar visibilitat, no, a la realitat que veuen molts artistes, que els focus il·luminen molt, però hi ha molta foscor darrere. No tant per coses que puguin passar perverses, sinó perquè crec que l'èxit ens vincula molt a estar dins del focus, trepitjar catifes vermelles, ser mediàtics, i molts cops d'això no se'n viu econòmicament. Hi ha molta gent que, a part de dedicar-se al món professional, a la cultura, a la música, etc., treballa d'altres coses i que molts pocs cops, sense l'altra cosa, no poden arribar a final de mes. I segueixen cantant, segueixen pintant, segueixen actuant al teatre, actuant a la tele. I tenim molts artistes que tenen dobles feines, que poca visibilitat donen a que estan fent això, perquè potser estan fent formacions o cursos o treballant a una botiga, però a la tarda actuen al teatre. I ser conscient que hi ha moltes Hannah Montanes darrere de molts artistes que seguim. I quan dic Hannah Montanes em refereixo al final a tenir una doble vida. I que hi ha molta gent, ja no artistes, que també estan amb més d'una feina a la vegada per arribar a final de mes, i que l'èxit i els focus no confonguin a ningú, perquè la persona que està potser sortint a la tele potser està passant un pitjor que tu. Perquè creiem que el sector mediàtic o el sector del cine i la tele, només pel fet de ser-hi i d'estar a una roda on moltes vegades veiem les mateixes cares, pensem que les cares més noves els hi passarà el mateix i no és així. I res, ja fent aquest discurs tan llarg que he fet, ara ja sí, amb el fet d'haver parlat amb el Jan Rajola i havent parlat dels accents, jo tenia altres històries preparades, altres artistes que segur que arriben, perquè en el radar estan artistes mallorquins i mallorquines, perquè volia dedicar un capítol a la música que es fa a Mallorca, també, òbviament, la música en valencià. O sigui, jo sóc molt fan de molts artistes que són de València, del País Valencià, com La Fúmiga, que en breu farà els seus últims concerts i tant de bo pugui parlar amb algun d'ells.
per poder saber com se senten en aquests moments. També volia entrevistar a artistes que formen part del col·lectiu LGTBIQ+. En veritat, ja hi havia alguna cosa pactada que tard o d'hora acabarà arribant i crec que també és bonic enfocar aquesta entrevista no pas amb una música de nínxol, perquè moltes vegades categoritza així, com a música pel col·lectiu i del col·lectiu, sinó, ei, estàs dins la indústria musical i tu, obertament, ets del col·lectiu. I això és xulo. I hem de tenir, i sempre fico el mateix exemple, que crec que tothom el posa, una de les artistes més escoltades en llengua catalana és la Muixca, i ni molt menys fa música de nínxol, fa una música urbana, toca diversos estils també, altres estils llatins, o fins i tot en algun moment ha tocat el pop. Podríem dir que també toca música comercial, i ha arribat on ha volgut i on pugui arribar, i ella és un gran exemple de que això ni molt menys és una etiqueta, sinó senzillament que forma part de la seva forma de ser. I dit això, gràcies per acompanyar-me. Crec que a l'inici d'aquest vídeo parlant sol estava més nerviós que ara. Més que nerviós s'estava improvisant i ara al final ha acabat fluint i he pogut ser una mica jo. Gràcies per acompanyar-me més enllà de la cançó i res, ens veiem properament en nous capítols. Bon estiu!